tant de vostès com del poble. Per això voten, mentre jo presideixi aquests plens, aquests dos senyors estaran aquí. Doncs hauria de fer un reglament, i ara aquest reglament aprovar el ple. Doncs ja ho farem. És que no hi és aquest reglament. Això no és cap problema, ja ho farem. Si s'ha de fer, ja es farà. Fa tant temps que ho demanem, però fa molt temps i no. Tornem igual. Molt bé, doncs tornem. Sisplau, posa't el que dius. Aleshores, anem a començar. M'agradaria que comptés amb la que t'ho deus. Sí. A veure, el punt número 2 es tracta de l'aprovació provisional. Jo ets de sortir. Ah, sí. El 2, 3, 4, el senyor... Passo. També molt bé. Sí. Sí, endavant. Gràcies, ja està. Molt bé. Bé, el que era per la persona afectada que ha estat d'aquest govern. Doncs vinga, un cop ha marxat el senyor Junquera, anem a passar a l'aprovació provisional de la modificació puntual de les normes subsidiàries del PTU de Mer. Aleshores, aviam. Bueno, no cal que llegim, o passem directament a explicar. Al final, no? Sí. Llavors, es proposa el preu d'adopció del següent acord, que hem de votar, en definitiva, no? El primer, desestimar les al·legacions presentades per Adam Ribas Badosa en representació de Manivac S.L. en data 1 d'agost de 2014 pels motius exposats a l'informe jurídic de data 9 de setembre de 2014 i que es transcriu en la part expositiva d'aquest acord. El segon, aprovar provisionalment la modificació puntual de les normes subsidiàries de Mer en l'àmbit del pla parcial número 1. I el tercer, remetre l'expedient a la Comissió Territorial d'Urbanisme per la seva aprovació definitiva. Aquesta tramesa estarà formada pels següents documents. Expedient que estarà format per la documentació relativa a l'aprovació inicial, a l'exposició pública i a l'aprovació provisional, diligenciada per la secretària accidental. I també en formarà part d'una còpia del document tècnic aprovat inicialment. Així com dues còpies del document tècnic aprovat provisionalment i els corresponents plànols a escala 1.000 i 1.500, o 1 i 5.000, diligenciats amb la corresponent diligència d'aprovació. Així mateix es confeccionarà un CD on s'inclourà el document tècnic en format PDF i en format editable. Aquest acord, CD o document digital, estarà també diligenciat amb la corresponent aprovació. Això és el que hem de provar ara. Hi ha alguna explicació? No m'allargaré. Només és un tràmit més dels que vam aprovar la provisió inicial fa uns mesos. Això és l'ampliació, el que hem demanat d'ampliació lliure, no? A la casa mare, tothom sap el que significa i el que significa pel poble de Mer, no només per l'empresa. Per tant, només tres coses que he dit sempre i que continuo dient, tant quan està a l'esquerra, quan està a regió d'escrit. Igualment, el tema d'Ibra és un tema de poble, és un tema estratègic, s'ha de saber aprofitar i, sobretot, s'ha d'intentar que avanci. Sempre intentant que l'empresa compleixi allò que ha de complir, però tampoc el que no podem posar és traves innecessàries quan el benefici és tan gran pel poble de Mer, per la província, per tot. Dues coses que em saben greu d'aquesta aprovació provisional són que no tinguem, no sé què farà Esquerra al final, però que no tinguem, que no hàgim tingut a l'inicial quòrum. És a dir, que tots onze no haguessin votat el mateix. Això em sap greu, perquè penso que podíem haver-hi arribat, perquè les circumstàncies fan que ara vostès tenen un projecte d'ampliació, però doncs, el govern d'Esquerra no va ser ni va tenir els seus, i tothom, i qui vingui després, tindrà els seus, i és evident que intentarà tirar-ho endavant. És molt fàcil quan un està a l'oposició o al govern fer papers diferents, depèn de quina banda te toca. Però si fóssim una mica més coherents tots plegats i féssim el mateix quan estem al govern o quan estem a l'oposició i viceversa, jo penso
trobaríem punts d'unió. I això va per tots, eh? També per tots, doncs. Per vostès, per Esquerra, per mi, no pot ser. Hi ha d'haver-hi un... Almenys hem de tenir un full de ruta en quant a IPRA perquè es pugui expandir sense que sigui un perjudici pel poble, que no ho ha de ser, sinó un benefici, i assegurant una altra cosa que em sap greu i veig que no es deu haver arribat cap acord és amb els veïns que havien presentat al·legacions. Em sap greu, perquè són veïns que se senten vulnerats pels seus drets, que jo no sé si tenen raó o no, o si tenen alguna justificació, però que són coses que hauríem d'anar canviant, no? En aquest sentit. El meu vot no pot ser diferent del que vaig fer a l'inicial. Recordar que el senyor Junquera no hi és perquè és part implicada, estarem de sobre que si s'han de desenvolupar junt amb IPRA, si no es pot fer una cosa sense l'altra, i per tant, depèn d'un vot el senyor Castelló, avui si hagués sigut una votació normal també s'hagués pogut quedar a l'hospital, i jo tampoc, si hagués tingut coses a fer no hagués vingut, però si no veníem cap dels dos això no s'aprovava. Per tant, pensem una mica, reflexionem si val la pena anar sempre amb aquesta pressió en temes tan importants, no? Perquè en definitiva això demostra que no tenim gens de capacitat entre tots 11 de gestionar una cosa tan important com és el futur del poble. Només dir això, després quan passem a la resta de punts. Qui actua de portaveu de l'Esquerra? Bé, nosaltres ens trobem que va haver-hi la comissió informativa la setmana passada, dijous, no? I amb la comissió informativa ens diuen demà a IPRA entrarà res, alguna modificació, un parell de fulls, ens van dir. I resulta que aquest parell de fulls, quan vens el divendres a mirar-ho, resulta que és aquesta carpeta negra, tota plena de documentació, difícil de digerir. Esclar, tot i sent difícil de digerir, te n'adones que està fent referència no a l'aprovació inicial que vam fer enguany, sinó que fa referència, fa un text reforç de l'aprovació inicial del 2011, on en el 2011 no hi havia moltes coses que s'han anat incorporant com millores. No? I, esclar, vull dir, no tens més temps, no?, d'analitzar-ho, perquè estem parlant de quarts de dues, quan tens una estona el divendres per mirar-ho, que veníem a mirar aquell parell de fulls que podia haver-hi alguna modificació i ens trobem amb aquesta sorpresa de més de 2 quilos d'informació tècnico-jurídica o com vulguis dir-ho, no? I, esclar, ens veiem totalment com desbordats de capacitat d'anàlisi, de capacitat d'estudi, de poder-ho mirar d'aquesta manera. Nosaltres, el nostre vot, també serà com havíem fet per la previsió inicial, d'abstindre'ns, perquè pensem que és de molta responsabilitat doncs, recolzar una cosa que vés a saber al final que hi està incloent i que no hi està incloent. Perquè serien, per algú s'ha estat treballant, el text del 2011 va quedar... que va caducar i es va tenir que tornar a fer aquest altre, no? I totes aquestes millores, ara vés a saber si estan incorporades o no. I la veritat és que des de quarts de dues del divendres, que no pots treure la documentació, i el dilluns ens estem aquí, també estem treballant, doncs, i que no hi ha temps de poder absorbir això, no? De totes maneres, també veiem que hi havia el conveni urbanístic, aquest conveni urbanístic de la cessió, de la parcel·la, no? Que ara sembla que no hi és en l'expedient, que no hi apareix, que era una millora important. Aquest conveni urbanístic que, bueno, que es va aprovar aquí amb moltes dades que estaven en blanc, que era confirmar-se en blanc, perquè quan es parlava de metres quadrats doncs no sortien els metres, de tants metres quadrats, però no posaven les quantitats, i això ho vam dir, el nostre grup d'Esquerra, que faltaven totes aquestes dades,
I allò es va aprovar, però ara, en l'expedient, no hi surt, no, aquest conveni urbanístic. Llavors, bé, ens fa una mica que no sé, no, el sentit de la responsabilitat ens fa pensar que ja tenim suficients vots, no és que no vulguem que Ypres pugui desenvolupar-se, ja tenim suficients vots, però no tindreu el nostre recolzament. No tindreu el nostre recolzament que, com ha dit el Moisés García, prou maco seria que fos per unanimitat. Prou maco, però no sé, veiem que aquestes coses que tant s'ha estat dient i tant ens han omplert la boca amb la paraula transparència, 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 però ja la veiem, la transparència. No? Que vull dir, a lo que se li diu un parell de fulls a la reunió informativa del dijous a la tarda, no, demà al dematí però dir que portaran un parell de fulls, hosti, és tota aquella documentació, no? I clar, nosaltres doncs ens dol que les coses funcionin d'aquesta manera, no? I llavors doncs indagues una miqueta i veus que no hi és el conveni i tal, i doncs ui, no? Tant de bo tot estigui bé. Tant de bo, nosaltres ho desitgem pel bé del poble. Però, francament, no hi ha manera de poder-ho ni analitzar, ni d'encomanar algun tècnic doncs, que ho pugui mirar-ho, que ho pugui supervisar-ho, i tal, no? Per això, doncs, nosaltres ens abstindrem. I ens abstindrem, de fet, com que estan lligats el segon, el tercer i el quart, i els ho avancem. El tercer i el quart punt, i ens abstindrem. Anar remenant. Però, vam dir, crec que això, aquestes manifestacions teves requereixen una resposta tècnica i jo li demanaria, per exemple, al senyor Eric, si pogués fer alguna cosa sobre això. Moltes gràcies, alcalde. Bé, com ha dit el senyor regidor d'oposició, doncs, que el conveni hauria de figurar l'expedient. No és així. O sigui, no és així. Aquest conveni és una peça separada que facilita la gestió de la modificació del pla general i la gestió dels plans parcials. Pla parcial subsector 2, pla parcial subsector 1 i demà del pla parcial. Per tant, és una peça que no ha de figurar en aquests expedients ni en la modificació, ni l'abans de PP1, ni el PP1 subsector 2. Quan parlo de PP1 parlo de pla parcial, pla parcial número 1. O sigui, no hi ha de figurar. Un conveni, com he dit, és un instrument que facilita la gestió d'aquests instruments. Val? No, no, això és la llei d'urbanisme. Senyor regidor, és la llei d'urbanisme. Decret legislatiu 1/2010 de 3 d'agost, si s'ho vol apuntar. I el reglament que la desenvolupa. 305/2006 de 28 de juliol. Pot apuntar i veure a l'article 25, 24, 25, 26 el que diuen de convenis urbanístics. Els convenis urbanístics no necessàriament van lligats, i més quan són de gestió, no van lligats amb l'instrument de planejament. Quan es vol fer aprovar, no, quan demanava... Un moment, senyor regidor, estic explicant-me, un moment. Per una banda, això. Per altra banda, vostè fa al·lusió a tots aquests documents, tot aquest patricol que pesa 2 quilos, o més, bueno, jo aquí tinc l'aprovació inicial i aquí tinc l'aprovació provisional. Si vol, perdem 2 hores aquí i ens mirem full per full i plànol per plànol el que coincideix d'aquí a aquí. I veurà, que són 2-3 fulls, en concret, un informe de l'any 2010, que en aquest document no està incorporat, però són tantes tonteries que no són canvis substancials, imagini's. Resolució als plans parcials corresponents. Un informe del 26 d'agost de l'oficina de l'OTA, Oficina Territorial d'Acció i Evaluació Ambiental. La franja d'espais lliures públics que confronta amb l'espai LIC, riu, Brugent, tindrà una amplada mínima de 10 metres. Senzillament és una modificació, un retoc en el plànol que no crec que sigui substancial perquè no estàs classificant novament sòl, ni estàs desclassificant sòl, ni res d'això. El tractament d'aquest terreny haurà de ser congruent amb la seva contigüitat. Bé, la xarxa d'aigües pluvials associada al sòl industrial incorporarà cambres de retenció o sistemes de decantació. Escolti, això no és un canvi substancial. C, els sistemes d'enllumenat públic hauran d'evitar la generació de contaminació lluminosa. Bueno, en el projecte d'urbanització, quan es faci, els sistemes dels sistemes llumínics no hauran de contaminar a nivell atmosfèric doncs el terreny. Val? I D,
l'informe ambiental haurà d'analitzar els efectes del pla sobre els terrenys del sector. I, per altra banda, en relació a l'al·legació de Manibac, s'ha millorat una mica l'informe de sostenibilitat econòmica, que igualment garanteix l'equilibri entre els dos subsectors, és a dir, s'ha explicat millor, etc. Com vulgui dir, jo crec que això no és un canvi substancial, i si mirem plànols, que bàsicament el patricol de documentació està format per plànols, val? Per plànols, llavors aquestes línies, això és el que és l'explicació, i això són plànols tot. És el mateix que hi ha aquí, de plànols. Ningú ha fet una ampliació d'àmbit, ni millorar, ni reclassificar sòl, ni desclassificar sòl, ni res. Per tant, escolti, aquest document es podia mirar en un quart d'hora. Jo l'he analitzat avui en un quart d'hora, entengui'm. En un quart d'hora. L'he analitzat aquí mateix, com aquest que diu. Per tant, imagini's, no cal tindre gaire... I per què les vas amb fentes flacos amb el del 2014? Ja han volgut dir... Ja han volgut dir... Mirem a les parts d'antecedents. Sí, sí, el 2012, però per incorporar el 2000... Això senzillament pot ser un error material, però en definitiva... Ah, no. No és un error material, potser? Un error de... No? Bueno. Jo entenc que aquest document fa referència, perquè m'he estat mirant amb els plànols i tot, i el que és la documentació escrita que hi ha aquí, i coincideix aquest amb aquest, excepte l'incorporació d'aquest informe que ja es va parlar amb el tècnic, que parlaria amb els d'IPRE, i que els diria, escolta, aquest informe s'ha d'incorporar, el del 2010, del Departament de Medi Ambient. Val? Per tant, jo aquí entenc que no hi ha cap canvi substancial, que és un document que s'hagués pogut llegir plenament i fàcilment per comparar amb aquest, es tenia a la seva disposició i per tant és un document, senyor alcalde, que es pot aprovar provisionalment, igual que el pla parcial i l'abans del pla parcial i el pla parcial. A més, les al·legacions han estat informades jurídicament per l'espai jurídic que ha fet el corresponent informe. És un document que té tots els informes sectorials pertinents, és un document que ha tingut l'exposició pública que ha tingut i ha estat a l'abast de tothom, a l'abast dels regidors d'oposició i de tothom, per tal que puguin presentar les al·legacions i les queixes, suggeriments i tot el que comporti la informació pública d'aquest document. Per tant, és un document, senyor alcalde, que es pot aprovar provisionalment. Gràcies. Jo també ho veig com diu. Ja el van venir a consultar, eh? Esclar que el van venir a consultar. Bueno. Ja, per això, si ho sabem, aquestes coses que dic, és perquè van venir a consultar-lo. Eh? I si veiem que fa que el text és un text reforç sobre el del 2011, és perquè ens ho han mirat. És perquè ens ho han mirat. Si no, un es pensaria que sobre el del 2014, que és a l'aprovar inicialment. D'acord? Alguna cosa hi penso? Són els antecedents, senyor alcalde. Són els antecedents que diuen que el 2011 va haver una aprovació inicial, que es van demanar els informes pertinents, que hi havia aquest informe no s'havia incorporat i que s'incorporaran aquest text refós. Es pot dir text refós com es pot dir text per aprovació provisional. Senzillament, són uns antecedents. No tenen cap eficàcia normativa. L'eficàcia normativa del document està en la normativa corresponent i amb els documents que l'anexen. Són uns antecedents. Molt bé, doncs jo estic d'acord amb aquesta explicació i per part meva ho dono per aprovat. De tot modo, anem a votar primer, si pot. Votem vots a favor. 4, 5, 6 vots a favor. Vots en contra. 1. Ai, perdona, no. Abstenció. 2 abstencions. Sí, perdona. Queda aprovat. Anem al segon punt d'aquesta ordre del dia, en el qual es diu que parla de l'aprovació provisional de l'avanç del pla parcial número 1. Això també diu, eh? Es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, desestimar les al·legacions presentades per Adam Ribas Badosa en representació de Manibac SL en data 1 d'agost del 2014 pels motius exposats a l'informe jurídic de data 9 de setembre de 2014 i que es transcriu en la part expositiva d'aquest acord.
Segon, aprovar provisionalment l'avanç del pla parcial número 1 de MER. Tercer, remetre expedient a la Comissió Territorial d'Urbanisme per la seva aprovació definitiva. Aquesta tramesa estarà formada pels següents documents. Expedient que estarà format per la documentació relativa a l'aprovació inicial, a l'exposició pública i a l'aprovació provisional, diligenciada per la Secretaria Occidental, i també en formarà part una còpia del document tècnic aprovat inicialment, així com dues còpies del document tècnic aprovat provisionalment i els corresponents plànols a escala 1.000 i 1.500, diligenciats amb la corresponent diligència d'aprovació. Així mateix es confeccionarà un CD on s'inclourà el document tècnic en forma PDF i en forma editable. Aquest CD o document digital estarà sempre diligenciat amb la corresponent aprovació per mitjà d'un certificat de secretaria. I quart, notificar el present acord a tots els propietaris. Alguna ampliació sobre aquest punt? Bueno, que hi ha moltes coses barrejades, no? Unes coses poden estar més d'acord i moltes altres més. Aquest és un problema. Unes coses poden estar més que no poden estar més. Bueno, tal com està aquest punt, senyor Moisés... Sí, sí, és el que ha de provar inicialment de nou provisional, que hi ha cap termini de canviar el problema. Senyor Fes, senyor Bé. Bé, és això que he dit, que ja n'hi poses unes coses que potser encara la faries quan es fan unes coses que no hi estàs d'acord, no? Bé, aleshores jo ho dono per resolt i el dono per aprovar. Anem a votar. A veure, vots a favor? 6 vots a favor, vots en contra, vots en contra, abstenció, cap. Tot en contra. En contra. En contra, sí. I el quart punt de l'ordre del dia... El quart punt de l'ordre del dia passa a l'aprovació provisional del pla parcial del subsector 2 del PPU de Mer. Proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, desestimar les al·legacions presentades per Adam Ribas Badosa en representació de Manibank SL en data 1 d'agost del 2014 pels motius exposats a l'informe jurídic de data 9 de setembre del 2014 i que es transcriu en la part expositiva d'aquest acord. Segon, aprovar provisionalment el pla parcial del subsector 2 del pla parcial 1 de MER. Tercer, remetre l'expedient a la Comissió Territorial d'Urbanisme per la seva aprovació definitiva. Aquesta tramesa estarà formada pels següents documents. Expedient que estarà format per la documentació relativa a l'aprovació inicial, a l'exposició pública i a l'aprovació provisional, diligenciada per la Secretaria Occidental, i també en formarà part una còpia del document tècnic aprovat inicialment, així com dues còpies del document tècnic aprovat provisionalment, i els corresponents plànols a escala 1.000 i 1.500. diligenciats amb la corresponent diligència d'aprovació. Així mateix es confeccionarà un CD on s'inclourà el document tècnic en forma PDF i en forma editable. Aquest CD o document digital estarà sempre diligenciat amb la corresponent aprovació per mitjà d'un certificat de secretaria. I quart, modificar el present acord a tots els que ve. Aquest és el punt quart. Sí que vull dir, si em deixeu un parell de coses, perquè no puc evitar abans no contestar, n'he sentit algú dir per una cosa que ha dit el senyor Oller i ho volia deixar clar, perquè donava la sensació que els que hem votat a favor, que vostès no són el que fan, si s'ho miren o s'ho miren, però jo que he votat a favor estic completament convençut del que he votat. Vol dir que m'he intentat mirar, que ho he intentat entendre i que no faltava res del que es diu que faltava. Primera cosa. Si no, també
com si votés coses gairebé en blanc o gairebé... No, és veritat. Segon, conveni urbanístic, ja que aquí no ha sortit, el dia que es va votar, i el van votar en un altre ple diferent que el de la modificació. Per tant, no té per què anar en aquest. Primera cosa. Un conveni urbanístic que jo vaig intentar defensar el dia que es va fer la modificació, que no hi era el dia que es va fer la modificació, es va fer més tard, i vaig intentar defensar per dues coses. Primer, perquè creia que era important. Recordem, perquè la gent sàpiga, o perquè recordi el que era una pastilla d'equipaments que pertoca a tot el sector, que està posada en els terrenys dels germans Junquera, que és el senyor Narcís Junquera i germanes. Aquesta pastilla d'equipaments, que és sòl públic al final, si anéssim a dreta llei no podria disposar l'Ajuntament fins que els germans Junquera no desenvolupessin el sector, vol dir que podríem trigar anys o mai perquè desenvolupar-se, i per tant no en podríem disposar. Per què era important? Perquè l'Ajuntament pogués tenir un sòl municipal que, si no recordo la manera, de 6.500 metres quadrats, és una cosa bastant grossa. Això és una. Jo ho vaig intentar dir, el senyor gerent sap que el vaig veure diverses vegades per això, i perquè, com quan estava a Esquerra, perquè tots tenim la història que tenim, però no l'hem d'oblidar, quan estava a Esquerra, i estàvem tots plegats, vam anar a veure IPRA, i li vam fer una sèrie de consideracions, una d'aquelles, però la sessió avançada. Jo pregunto, la sessió avançada li van proposar IPRA, però la sessió avançada l'ha de fer el propietari. Jo em vaig preocupar d'anar a veure el senyor Junquera i de parlar-hi diverses vegades. No dic pas que ho hagi desencallat jo, eh? Ja ho devia voler fer, però el que vaig fer va ser anar al propietari, que és el que ha de cedir. Esquerra va anar-hi, el propietari, va parlar-hi mai amb el senyor Junquera perquè cedís aquest terreny. El que no podem fer és dir, no, perquè jo faria no sé què, però no fer-ho. No? Si tu consideres que és important, has d'anar a qui consideres que és important. A mi el senyor Junquera està a l'equip de govern, és de Convergència, no és el meu partit, no ho ha sigut mai, no ho és ara, però jo no tinc cap problema per anar a seure amb ell i dir-li, escolti'm, pel poble és un benefici que vostè i la seva germana cedeixin això. Jo penso que això és com s'han de fer les coses, no venir-se a lamentar aquí, ni un dels altres, de que, ostres, sí, es podia haver fet, es podia haver... Ho sento, si no aclaria això, no quedava tranquil, per tant, ja ho he dit, no ho queria dir. Molt bé. Senyor Bé, això és sobre el punt 4. És sobre el que vostè ha comentat abans. Sí, el punt 4. El punt 4, encara que vostè li sembli una cosa diferent, no sé si s'ho ha llegit, però és el mateix. És el mateix que vam aprovar l'inicial, 1, 2 i 3, diguéssim, no tenim els nombres que vulguin. El que s'hauria de plantejar vostè és per què vota en contra d'una cosa i abstenció d'una altra, però bueno, aquest és el meu problema. Jo hauria d'explicar, no que hi hagi d'explicar si jo les consideracions que haig de fer sobre el punt 4 ja les he fet. Ja està. Nosaltres no considerem que sigui el mateix, no? Que sempre hi ha coses, es desestimen al·legacions. Abans el senyor García ha dit que lamentava molt el que deien els veïns i tal, però bueno, al final, no? Els veïns, ja és igual, no? Vull dir, s'inclouen masses coses aquí dins d'aquest punt. Hi ha uns punts doncs, que no hi estem d'acord i aquests veïns les seves raons tindran i tenen. I bueno, nosaltres, clar, com que tot, ens hem de tindre, però és que ara hi ha incloses més coses aquí, no? I per tant, com que ja tenen els vots suficients, nosaltres no ho trebem. No és que fem això per trebar, eh? Però, com havíem dit abans, doncs tampoc ho recolzarem. Però, no dic l'última cosa, però és que potser vol canviar el vot.
però les estimacions d'al·legacions hi estava en algú, en el 2 i en el 3. Estaven totes. Per tant, no, no entenc. Però bé, en fi, igual, una qüestió personal de cadascú. Com els casos anteriors, jo també ho dono per aprovat i per tant hem de passar a votació. A veure, vots a favor? 6 vots a favor. Vots en contra? 2 en contra. Abstenció cap. Està molt bé. Senyor Càstellas, li donem permís que se'n vagi. Molt petonet pel nadó. I un petonet per la mare, també. Molt bé. De per la mare. Adéu. El senyor Tonqueda pot entrar? No sabia que estigués a la bé, doncs aleshores anem a, tal com havíem dit al principi, anem a començar amb l'ordre del dia que teníem establert i per tant anem a parlar del punt número 1, que és la proposta de resolució de la revisió oficial del decret de data 27 de juny de 2008. A veure, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, proposar la resolució de l'expedient de revisió oficial del decret d'alcaldia de data 27 de juny de 2008 en què es contracta l'empresa Assessors Gestió Local Empresarial SL per l'assistència en matèria econòmica i comptable de l'Ajuntament de Mer, declarant la nul·litat del decret d'alcaldia de data 27 de juny de 2008 per la causa contemplada en l'article 62, paràgraf E, de la llei 30.1992 de 26 de novembre, a l'haver-se prescindit total i absolutament del procediment legal establert a la normativa contractual. Doncs es va tramitar com un contracte menor el que havia de ser un procediment negociat sense publicitat i es prescindeix tots els tràmits obligatoris de la llei 30/2007 reguladora dels contractes del sector públic. Segon, es sol·licita el dictamen preceptiu de la Comissió Jurídica Assessora en relació amb l'expedient de revisió d'ofici del decret d'alcaldia de data 27 de juny de 2008. I tercer, es comunica a la Comissió Jurídica Assessora que s'ha suspès el termini de resolució en virtut del decret d'alcaldia de data 19 d'agost de 2014 i d'acord amb l'article 11 de la llei 5/2005 de 2 de maig fins que la mateixa emeti el dictamen o fins que hagi transcorregut el termini per emetre'l. I quart, notificar el present acord a l'interessada als efectes escaients. Algun aclariment sobre aquest punt? Algun recolzament tècnic? Si no, doncs anem a passar a... No sé si... Bueno, però anem per l'altre. A vegades llegim, vostè fa bé de llegir la proposta, una altra cosa és que s'entengui o no s'entengui, i a vegades va millor explicar-ho. Què estem tractant aquí? Ja vam parlar-ne en un ple, jo no recordava si és que era un punt, o vam parlar-ho a través d'una pregunta, però es va parlar, bueno, vam discutir-ho. Torno bé la paraula. Ara, exacte. Vam discutir-ho perquè teníem un problema. L'equip de govern, quan hi havia la senyora Alba Serra, o l'Alba Serra, va rescindir el contracte al comptable, que era el Dolors Mar. La senyora Serra deia, o duia, motius bastant grossos, perquè era possible falsificació de firma, bueno, entre altres coses, una falta de confiança. Vale. El problema és que va resoldre el contracte malament. Tenim que una persona que se la va tirar al carrer, se la va tirar al carrer malament. Per tant, ara l'Ajuntament té el problema
d'haver de resoldre això. Què fa el govern? Que és el que hem de dir. És mirar el contracte que tenia la senyora Amat, que era un contracte que va fer amb, quan hi havia el grup d'Esquerra, de Sánchez Llitarga, i diu l'equip de govern, diu la Comissió Jurídica Assessora, que aquest contracte, com que era un contracte major, no es podia adjudicar de la manera que es va adjudicar i, per tant, seria nul. Per què fa això l'equip de govern? Per salvar la responsabilitat aquí de l'Ajuntament d'una falla que va cometre el propi equip de govern, o l'Alassar. Intento explicar-ho com jo ho veig, eh? Sense... Per tant, hi has d'estar-hi a favor o en contra? Sí, jo haig d'estar-hi a favor, perquè no vull que el meu Ajuntament tingui una responsabilitat que no li pertoqui. Per tant, si es determina que aquest contracte, quan es va fer al seu moment, no era vàlid, i es pot... Vale, perfecte, resolem-ho així. Ara, no deixem de dir que vam fer una cosa malament. No tornem a repetir-ho. Intentem arreglar-ho. Quan resolem contractes o així, intentem assegurar-ho perquè no pugui tornar a passar. A mi em sembla que he intentat explicar una mica que s'entengui el que està passant aquí i per què es fa això. Per tant, jo, havent-ho explicat, el que no vull és que el meu Ajuntament tingui unes repercussions legals i que si la Comissió Jurídica Assessora està d'acord que aquest contracte era nul, doncs que es tiri per aquesta via i a veure on ens pot arribar. Si no es resol així, llavors sí que hauré de demanar també explicacions. Si al final aquesta via no funciona, sí que haurem de dir, això és culpa de la resolució. Per tant, el meu vot, en aquest cas, com ja vaig avançar en el seu dia, és afirmatiu. Senyor Uller. Sí, nosaltres el que veiem és que aquí això està ben fet, això està mal fet, això... Vull dir, qui més preparat està per dir-ho és el jutge. El jutge va fer una sentència ferma de que l'acomiadament era el que estava mal fet i de que se l'havia de permetre i se l'havia d'indemnitzar. Llavors, ens sembla que dir que el contracte estava mal fet, que i voler girar el que ha fet el jutge és no sé, no? És com voler desprestigiar, com voler cremar, fer que les coses no s'havien fet bé, quan és ara, no?, que no s'han fet bé, bueno, ara o el 2011, no el 2007. No el 2007. Llavors nosaltres votarem en contra i des de l'1 no hi estem d'acord en dir que va ser aquest contracte el que va estar mal fet. Si hagués estat mal fet, el jutge hauria fet alguna altra sentència. Pensem, confiem més en el saber del jutge, que no pas en el que pugui pensar un regidor o un altre, o un que està treballant aquí. No? Donem més fe. Veiem més. Molt bé, d'acord amb les paraules del senyor Eric. Sí, explicar una mica el tema aquest. No, per complementar el que ha dit. Sí, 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 per complementar i per aclarir, suposo, algunes precisions, tant del senyor Uller com del senyor Moisès. Per una banda, es va fer un decret d'alcaldia per l'equip de govern d'Esquerra Republicana, en el qual es va contractar els serveis de la senyora Dolors Mac sense seguir el procediment, establert la llei de contractes, saltant-se tots els tràmits que hi havia a la mateixa llei de contractes, contractant directament una persona que no es podia contractar directament a dit, sinó que la va contractar, si s'hagués tingut de demanar altres, invitar altres persones o sol·licitar altres pressupostos, i es va adjudicar a dit. Això no es pot fer. Posteriori, la senyora Alba Serra, doncs com a alcaldessa, va resoldre el contracte. I evidentment no el va resoldre de forma adequada, no va seguir el procediment de forma adequada. Es van prescindir d'un tràmit, donar-li audiència. 15 dies d'audiència perquè fes les al·legacions pertinents. No se li va donar. No se li va donar. O això, se la va dir, no vinguis.
no era un contracte laboral, era un contracte de serveis externs. Varia molt, la cosa. Varia molt. No es va fer ben fet, la resolució. Molt bé. I el jutge s'ha pronunciat sobre el procediment de resolució. No sobre si el contracte era nul o no era nul. Si era vàlid o no era vàlid adjudicar directament. Perquè, evidentment, el jutge mai hagués sentenciat o hagués fallat a favor d'un procediment mal fet. Perquè en el moment en el qual van pronunciar-se els advocats de l'Ajuntament, no va ser... No es van pronunciar... O sigui, el que en el jutjat es va substanciar va ser el fet de no donar audiència o haver seguit el procediment o no haver seguit el procediment de la resolució contractual. No si el contracte estava ben fet o mal fet. Per això procedim d'aquesta manera ara. Perquè el contracte està mal fet i per això hem incoat, en el seu moment, es va incoar l'expedient per anul·lar aquest contracte mal fet. Si ella, a posteriori, considera que tot aquest procediment no és correcte, es tornarà a pronunciar un jutge. Però no barregem les coses, senyor Uller, no barregem les coses. Bueno, això és el que el fet de que... No, el jutge es pronuncia... Això és el que vostè, ja veurem el que dirà. La sentència és molt clara, senyor Uller. Ja ho veurem. Deixi'm parlar, sisplau. Això és el que diu vostè. Deixi'm parlar, sisplau. Deixi'm parlar, sisplau. M'està faltant el respecte, no m'està deixant parlar. No m'està respectant, senyor Uller. A veure, m'estic pronunciant. Està venent una cosa a la gent del poble que no és aquesta. És a dir, el jutge es pronuncia a si s'ha donat audiència o s'ha donat audiència, no si hi ha nulitat o no hi ha nulitat del contracte. En cap moment entra això. Ja entrarem en això, si és que ho impugna judicialment o no. Val? Res més. La revisió es pot tirar endavant i es pot aprovar. A veure, davant de tot això, a mi el que ens sorprèn és que no toquem de peus a terra i no vulguem enfocar la realitat que hi havia en el seu moment a l'Ajuntament de Mer. Tots som conscients de la realitat que hi havia a l'Ajuntament de Mer fa uns mesos enrere. I que no es vulgui reconèixer el que passava a l'Ajuntament de Mer, la foscor que hi havia, els dubtes, etcètera, etcètera, etcètera. Tot un seguit de problemes que Esquerra Republicana els obvia olímpicament i que perjudicaven terriblement i continuen perjudicant terriblement a l'Ajuntament de Mer per les recues que porten. Una d'elles doncs era aquest cas, el cas de la comptable, i aquesta comptable la vaig contractar jo en el seu moment. Però això s'ha embolicat o es va embolicar de tal manera que no es podia tenir confiança en aquesta senyora. I la prova és que en un moment determinat falsifica la firma de l'alta a l'hora de fer una gestió administrativa i no li diu res. Això no pot ser. I ella ho ha reconegut davant del jutge, que va falsificar una firma, ho ha reconegut. I això no pot ser. Per tant, l'Alba, en el seu moment, li entra una por i li entra una desconfiança terrible. Això, vosaltres, pel sol fet aquest, ja hauríeu de dir aquesta senyora ha de marxar. A dins de l'Ajuntament de Mer hi ha d'haver-hi no només eficàcia, hi ha d'haver-hi confiança. I en aquest cas i en altres casos que van sortint, doncs no hi ha confiança i ja està. No hi ha confiança en la gestió i no hi ha confiança en la manera en què es fan les coses. I per tant, l'equip de govern va dir que això no pot ser i per tant s'ha de buscar una altra persona. Deixant a part tots els temes administratius, que potser si no varen fer això, que l'altre no va fer allò, tot això és d'acord. Però el principal és la bona relació que hi ha d'haver-hi dins de l'Ajuntament. I aquest cas no hi era. Des del moment que es firma una cosa que no està correcta, és a dir, que no avalen ni coneix l'alcaldessa, doncs això no pot ser. No pot ser que l'alcaldessa ordeni fer uns talons i no es faci per aquesta persona. No pot ser que es demani un assessorament, que es demani unes dates per portar tot el que s'ha de portar i no es portin. Això no funciona. Deixant a part tot el procediment administratiu, això no funciona. La confiança no funciona. Per tant, jo em sembla que el primer que hauríem de jutjar i el primer que hauríem de decidir tots per unanimitat és dir, si aquesta persona no funciona i és veritat que no funciona, s'ha de rescindir el contracte. I aquesta és la nostra opinió. A partir d'aquí les coses començaran a funcionar d'una altra manera. Però fins ara no ha funcionat, o fins a llavors això no funcionava així. I és el que em queixo i ens queixem com a grup d'això. Que anem mirant papers amunt i papers avall, però no enfoquem el problema, la realitat del problema. I hem d'anar a l'os, no? Al moll de l'os.
que és això el que fem nosaltres, anar al moll de l'os i intentar que la gestió millori en tots els conceptes en favor dels vilatans. Correcte, doncs, sense res més, anem a passar a votació a aquest tema tan important. Vots, votem, doncs, vots a favor. 5, 6 vots a favor. Vots en contra? 2 vots en contra. Molt bé, i ara per finalitzar anem a passar al cinquè punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació del compte general del 2013. Respecte a això, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el compte general d'aquest Ajuntament i del Patronat de la Llar de Jubilats de Sant Miquel corresponent a l'exercici de 2013, juntament amb tots els seus antecedents i documentació que obren a l'expedient. Segon, enviar còpia de l'expedient a la Sindicatura de Comptes. I tercer, habilitar a l'alcalde per la realització de qualsevol gestió i signatura de qualsevol document necessari pel desplegament i execució d'aquest acord. Doncs bé, anem endavant. Comencem amb fent un aclariment sobre això. D'explicació, el president d'aprovació avui, diguem, és el tancament dels comptes, dels números de l'any 2013. El procediment ara, de tal manera que es va convocar una comissió especial de comptes, s'acaba publicant això, i hi ha un text per fer una sèrie d'esmenes i finalment ho podem portar al pla. No? Sí que comentar un tema que va sorgir a la primera comissió especial de comptes, no? Que va manifestar el regidor d'Esquerra en relació a la comptabilització d'una operació immobilitzada, concretament, diríem, com es va comptabilitzar la venda del 10% del PCM mig del subsector 3. Finalment, el document definitiu recull, diríem, la manera correcta que s'havia de comptabilitzar. S'havia comptabilitzat contra una compta 200 d'immobilitzat i acaba per la 220 d'immobilitzat i es havia comptat 200. Vale? Era un tema menor, però que tal com es va esmentar, el seu era que es pogués aprovar ja per bé. Per tant, diríem, això ja seria possible. Un tema, diríem, de poc calat a l'explicació dels números, però sí per explicar-ho. Entenc que el rellevant en l'explicació i en retre aquests comptes de l'any anterior ja és en bloc que es fixaran els organismes als quals se'ls enviaran aquests números, perquè els números s'envien a l'Administració Local de la Generalitat, s'envien a la Sindicatura de Comptes de la Generalitat i s'envien al Ministeri d'Hisenda i d'Administracions Públiques. En aquest sentit, ens valoraran bàsicament tres conceptes. Que tinguem un romanent de tresoreria positiu, que en aquest sentit, el romanent de tota tresoreria, perquè ens entengui tothom, és el resultat acumulat de l'Ajuntament. No? Aquesta xifra, si l'any passat es va tancar el 2012 amb 113.000 euros de resultat acumulat, ara estem tancant amb 219.000 euros de resultat acumulat. Per tant, no només és positiva, sinó que s'ha incrementat. No? En quant a això, quan el romanent de tresoreria. Una altra dada important que ens miraran, especialment ara des de Madrid, vale, és el nivell, o sigui, com paga l'Ajuntament. No? L'Ajuntament de Mer ve d'una història, diríem, si se'm permet l'expressió, de ser considerat mal pagador. No? La xifra que revisava recentment dels exercicis 2009, com una referència de fa 4 anys, diguem-ho així, respecte al 2013, al moment que es va tancar l'exercici 2009, pràcticament l'Ajuntament devia proveïdors 1.300.000 euros, no? Al moment que es tanca l'exercici. Al moment que es va tancar l'exercici 2012, o sigui, l'any passat, l'anterior, estàvem en 682, i ara tanquem aquest amb 640.000 euros. Què vol dir? Pues que, diguem, en 4 anys s'ha reduït a la meitat i de respecte a l'any passat seguim reduint. Això vol dir que l'Ajuntament de Mer paga millor que l'any passat i paga molt millor que fa 4 anys. És una altra dada que ens revisaran des de Madrid, especialment. Com paga l'Ajuntament de Mer. I l'última és el nivell d'endeutament. L'Ajuntament de Mer, diríem, el fruit de també uns darrers anys en què no ha tingut, o sigui, que d'haver-hi una manca de poder executar, diguem-ho així, o que era dificultós executar des de l'Ajuntament, tenia un endeutament relativament baix. Ja, no? Sí que la inversió que es va fer en el camp de futbol va fer que hi hagués, diríem, un pic d'endeutament de l'Ajuntament de Mer, no? Que és aquest pic que també es dona, precisament, no sé si és 2008 o 2009, hi ha un pic d'endeutament,
que s'arriba aproximadament al 80% de l'ingrés corrent. La xifra que va donar el govern Rajoy amb la darrera llei era el 75% d'endeutament, però sí que l'Ajuntament des del 2008 ha anat rebaixant substancialment l'endeutament. Ara estaríem parlant de que tinguem entre un 44 i un 45% de nivell d'endeutament, que està relativament bé. Val? Comparat amb molts municipis que s'acosten a l'anterior del 110% o aquest 75%, però perquè hi ha hagut aquest esforç també per anar baixant. No? Llavors, en aquest sentit, els comptes del 2013 es tanquen bé, es tanquen en que les tres xifres susceptibles d'encendre llums vermelles o encendre llums àmbars a la Generalitat i a l'Estat, doncs és complicat. Senyor Moixés? Sí. Jo tinc un problema amb, amb els comptes. Normalment l'oposició, l'oposició el que fa és, hi ha dos moments claus que són gairebé fixa d'abstenció o de votar en contra, que són pressupostos i comptes generals. A mi, de veritat, que això no em preocupa. S'ha de demostrar que m'és igual votar a favor, tant quan estava a Esquerra com quan he deixat d'estar al grup d'Esquerra. Però amb els comptes generals tinc un petit problema i m'agradaria compartir-ho perquè tots en, i per explicar per què el meu vot haurà de ser abstenció i no, no pot ser positiu. Les comissions de comptes normalment es delega una persona o dues de, dels grups. Llavors, tu com a grup, aquelles persones delegades van allà a la comissió de comptes i venen a la resta del grup i t'expliquen a veure com com ha anat, les preguntes que han pogut fer, al final la comissió de comptes no és que decideixi. És consultiva, és perquè tu tinguis aquest espai per poder preguntar per totes les partides que hi hagin i poder resoldre dubtes o no i sortir així. Què me passa quan decideixo sortir del grup d'Esquerra Republicana i passar de regidor d'escrit? Demano, i no em desmentirà el senyor gerent i l'Eri, demano de poder participar a la comissió de comptes perquè és un dret que tinc com a regidor, que no tingui, no formi part de cap grup. No hi veuen cap problema i vaig dir, bé, això ha de passar per ple. Van passar mesos, uns mesos, i jo ho anava preguntant, però no arribava. I resulta que llavors me notifiquen un dia per a la comissió de comptes i jo l'exposo amb la gent i mireu, tinc un problema, perquè us agraeixo que m'hagueu convidat a la comissió de comptes, però clar, jo, en realitat, la dreta llei no podria estar-hi. Si és una qüestió de voluntat política, jo penso que tots hi podem ser-hi, no? Però bé, vam dir, guaita, vindré, ho exposarem, que tu no has passat per ple que pugui ser a la comissió de comptes, i si hi ha algú que tingui algun problema, el grup d'Esquerra Republicana, el senyor Uller, doncs, va considerar que jo no hi havia de ser-hi. Va considerar que jo no hi havia de ser-hi perquè no s'havia aprovat en ple, la qual cosa em va saber greu, perquè quan defenses la transparència, la informació i la capacitat de tots els regidors de poder tenir informació, doncs també ho has d'aplicar, no m'hi vas posar fort, però també sé que des de l'Ajuntament es va dir que si volia anar-hi la senyora regidora Montse Casellas hi podia anar-hi, o no és cert, no sé qui... És cert això? Sí, és cert. Per tant, tampoc no estava a la comissió de comptes? No hi va venir perquè no estava a la comissió de comptes. No estava. Però algú de vostès va preguntar-ho, no? Va trucar a vostè? No. Les vegades? No, perquè no estava. Qui va trucar? No, nosaltres no ho vam demanar. Ningú va demanar que la Montserrat Casellas... Potser vosaltres pensàveu que vindria. A les Mossis no, eh? Jo crec que segurament va ser algun consulta. Hauria pogut estar obert a tothom, però desgraciadament, per tant, jo no vaig tenir la possibilitat de poder preguntar el que hagués pogut preguntar i m'hagués agradat molt. Al final, els comptes, s'ho dediquen per la sindicatura de comptes, per tant, pels pobles això és una garantia
de que si hi ha coses que no estan bé, ja permetrà la sindicatura de comptes el que faci, i estarem esperant doncs, aquest report de la sindicatura de comptes. A partir d'aquí, jo sí que amb un estatat, si no els he pogut analitzar bé, el que no puc fer és votar ni a favor ni en contra. Per tant, m'abstindré en aquest cas. Després del que has dit, Moisès, sembla que tu no poguessis estar en aquesta comissió de comptes perquè jo m'ho posés. No, és perquè no es va posar en l'ordre del dia de cap ple d'aquests mesos que van anar passant des que tu ho vas demanar, mai es va posar per renovar la comissió de comptes. És per això. I com que no estava aprovat en ple, doncs ja vas dir, que és molt diferent. És molt diferent. No? Bueno, nosaltres en la comissió de comptes, en la comissió informativa, o la sessió informativa, trobàvem una sèrie de coses que no sabíem, no enteníem, i la primera de totes, la més greu és la que avui ha volgut aclarir el senyor Sergi Baurida, no? Però el que nosaltres trobem greu és que nosaltres diem, ei, això és un gran disparat. I la seva resposta en aquell dia de la reunió del mes de juny va dir, sí, sí, s'ha de corregir. S'ha de corregir, ho tinc aquí anotat, s'ha de corregir. Però després ve la publicació, ho publiquen i no està corregit. I llavors ve la sessió informativa de la setmana passada per aquest ple i quan diem, mama, com no s'ha corregit? Com s'ha publicat sense corregir? I tal, i diu, oh, això es pot corregir l'any que ve, i tal. Bueno, és que l'any que ve, qui governarà? Vosaltres. No, perfecte. El nyap aquest ja ho arreglareu l'any que ve. Cony, si s'ha observat això el mes de juny, que hi ha aquest disbarat, doncs s'arregla, es publica arreglat, i després ja quedem bé. Per què s'ha d'arreglar? Ja ho arreglarem l'any que ve. És que no cobrem prou, potser, per arreglar-ho ara. Bé, de vegades et treus de caselles, no? I després, doncs, hi havia moltes preguntes aquí, preguntes del per què hi ha uns deutes d'Hisenda que encara ens ho deuen. Resposta, s'ha de mirar. Demanes el detall de per què unes coses són negatives, una partida, s'ha de mirar. Demanes el detall d'anar a l'haver, ara, i s'ha de mirar. I després, una altra cosa que, per llei, no? Aquí dona l'explicació de en tots els estats de comptes han de constar les ràtios, la ràtio de productivitat, la ràtio de despeses de les despeses de l'Ajuntament per habitant, les inversions per habitant, han d'estar totes aquestes despeses, han d'estar totes aquestes ràtios fetes. Doncs nosaltres vam dir-ho, compte, teniu la teoria. La teoria sí, la teoria està explicada, de que hi han de ser-hi, i a l'hora de la veritat no hi són, no? I això ho diem el mes de juny. Doncs es continua publicant sense les ràtios, perquè les ràtios va ser una cosa que l'any anterior ho les vam dir aquí, en el ple, i va fer una mica de mal, perquè hi havia una despesa, me'n recordo, que hi havia una despesa de l'Ajuntament per habitant, que era igual com l'Ajuntament de Sabadell, i en canvi hi havia una inversió per habitant que era, ara no me'n recordo, si eren de 67 cèntims per habitant, la inversió que s'havia fet, no? I llavors era tan ridícul que, bueno, mira, aquest any, millor, tu, les deixem de publicar, les ràtios, i ja està, i fora, no? Nosaltres vam dir, home, faltant les ràtios, bé està aquí, amb la teoria de... Aquí una explicació de, bueno, per què serveixen les ràtios, i que hi han de ser, i que tal, i que qual, informen això, aquesta ràtio, l'altra. I, cony, passes el full i no hi ha les ràtios. I això ho diem el mes de juny. Hòstia, costa ben poc agafar la calculadora, és sumar i dividir per 2.200, que som els habitants que som aquí. I surt la ràtio, i ja està. No? Que tant ens omplim la boca que hi han de ser-hi. Llavors, aquí, que si la llei tal, de l'article tal, de tatatant, de... Escolta'm, això és que ho poseu aquí i després no ho poseu.
No? Pues clar, és que és un escàndol si mirem les ràtios. Si mirem les ràtios són un escàndol. De la despesa que hi ha d'Ajuntament per després del que toca per persona. O si mires la inversió del 2013 per les persones que hi ha. Ah, i llavors, clar, és que la veritat és que no sé per què serveix gaire aquella sessió informativa. No sé, per què serveix? Per veure si ens enredeu. A veure si ens coleu el gol. Serveix per això, perquè quan dius, ei, aquí hi ha dubtes, aquí això no ho entenc. No, no, s'ha de mirar, llavors ho contestarem. L'altre dia, una sessió informativa, hosti, tinc el fluid, no sé. Del punt 1, bueno, expliquen unes quantes coses, punt 2. El punt 5, en blanc, el punt 5 era aquest. En blanc, perquè a la que vaig obrir la boca, ho farem així, ho aprovarem així i ja està. I s'ha acabat. Passem a l'altre punt. Estima. No? Són els contes, eh? Al final, vull dir, potser el que més interessa, més que tantes paraules, són els contes. I s'arregla així. No us sembla bé? Doncs a nosaltres ens sembla bé. I punto. I diu, home, però això és el nyap. El nyap. Ja ho arreglarem l'any que ve. La veritat és que, en aquest sentit, però molt cremat. En aquest sentit, no, cremats, no, però empipats, sí. Perquè porta molta feina, a través d'això, eh? Porta molta feina. I d'acord que hi havia molts dubtes, que aquell dia es van aclarir, eh? Perquè, bueno, jo he dit 5 coses que s'han de mirar i de preguntes n'hi havia totes aquestes. I aquestes, no? I la majoria es van donar per enteses, per les explicacions que donaven Sergi, per enteses, ah, això és això, això és allò i tal. Però hi havia coses que no quedaven aclarides i que en Sergi, és que són paraules d'ell. S'ha de mirar. Bueno, però s'ha de mirar. Jo apuntava, s'ha de mirar. I m'ho encerclava en vermell, no? Per saber que la pròxima reunió eren aquests 5 punts. I aquests. Clar. I llavors, no arriba mai, no arriba mai, que van venir plens i jo pensava, ara faran lo del professor de comptes, potser la setmana anterior ens ho explicaran. Anava pensant, però bueno, no s'incloïa fins aquest extraordinari. Bueno, fem un aquest i el dijous passat em vaig quedar a pedra. Vaig quedar a pedra, però de qualsevol, doncs, jo què sé, tu, l'any que ve, bueno, què, es farà abans del maig, de les... Que ja ho tindreu arreglat. Es farà abans del maig, això. Això d'arreglar les del 2014 es faran abans del maig. Per què? Sembla que ho heu d'arreglar vosaltres. O ja ho arreglarà el que vingui. A veure, és... Senyor... Fins aquí. Sí, ja està. Evidentment, per al·lusions, li passaré la paraula al senyor... Però, abans de passar-li la paraula, vull que quedi molt clar, i li demanaria que retirés el que ha dit amb la seva dissertació de que d'aquí estàvem tots per enredar i per veure si marquem un gol. No tenim cap necessitat. Aquí tots no, aquí no. A la reunió de la sessió informativa de la Comissió de Comptes. Vull dir que... De la Comissió de Comptes. Ni es pretén enredar ningú, ni es pretén marcar cap gol. Ah, doncs això, i què? Quadra? Tot va millor, no? Ara tenim més romanent, ara tal... Menys d'endeutament, tot sembla que hagi perfecte. Totes les coses tenen la seva explicació i ara el senyor Sergi el li dirà. El que a mi m'ha ferit personalment, com a alcalde d'aquest... És que no ho he dit, eh? Sí, vostè ha dit, estem aquí per enredar-nos i a veure si els hi marquem un gol. No. Això no és cert. Quan estem... I li demano que això s'esborri d'aquí i ho retiri, sisplau. Que ho miri la secretària, que estava parlant de la Comissió de Comptes. S'ha acabat. Té la paraula. De la reunió de la Comissió de Comptes. Té la paraula el senyor Sergi, s'ha acabat. Endavant, senyor Sergi. Però em referia ja... Home... Estava parlant d'això. Estem aquí i a sobre encara estem... A veure si marquem algun gol, a veure si ens enredem. No. Per favor, home. No, haurà tingut en la reunió. Jo estava parlant de la reunió de la Comissió de Comptes. I mirar a veure els vostres comptes com els presentàveu. No, i com presentàveu els comptes vosaltres? No hi eres? No hi eres, doncs hauríeu de mirar com els presentàveu, números. Que només de mirar això hem de tapar-nos els ulls i no dir res perquè som bona gent i callem.
I què vols dir això d'enredar? Això és veritat, alcalde, el que has dit? Has dit enredar. Aquí hem d'enredar. Tu creus que hem de tenir necessitat d'enredar-te'n a tu? No, Narcís. Quina necessitat tenim d'enredar-te'n a tu? Ho he dit a la comissió de comptes, a la reunió de la comissió de comptes del mes... Heu de tenir més estil. I per atacar Convergència o el grup de govern no podeu perjudicar el poble de Mer. I el que feu us equivoqueu de política. Perquè el que aneu, volent perjudicar el grup de Convergència, enfonseu i heu enfonsat el poble de Mer. I vosaltres en sou els responsables. Segur. Segur. Digues. Val la pena fer una sèrie de matitzacions. Senyor Sergi. Bastantes, la veritat. Primer de tot, jo volia informar del concepte de comissions informatives. Les comissions informatives, abans d'aquest ajuntament no es feien. Les va instaurar precisament des que el senyor Gómez és alcalde. Que la idea d'una comissió informativa és que el que vagi al ple, una setmana abans, de mitjana, o tres dies abans, es puguin reunir tots els membres del consistori, del ple, i analitzin els punts que van al ple, i es puguin informar amb un informe, diguem, més informal que el que hi ha al ple. Aquest és l'esperit. L'esperit és informal, l'esperit és debatre, l'esperit, diguem, és intercanviar i, si cal, esmenar i corregir. L'esperit que hi ha hagut des que l'alcalde va instaurar les comissions informatives, no ha estat aquest. No hi ha hagut un diàleg, no hi ha hagut una informació, segons senzillament l'actitud no ha sigut massa positiva en aquestes comissions. De totes maneres, hi eren aquestes comissions. Per tant, diríem, la comissió informativa que es fa la setmana anterior segueix en aquesta dinàmica d'una actitud, diríem, de l'equip del govern cap a facilitar el ple, si no es podia portar el ple llet. Això és un matís important. Un altre tema important que jo entenc de la intervenció és una mica el llenguatge, eh? El llenguatge i les... tal com ho manifesta el regidor, entenc que sembla que se'ls vull colar un gol. Jo entenc que tres paraules, nyap, disbarat i escàndol, que jo després, si li sembla, li posaré tres exemples de nyap, de disbarat i d'escàndol. I en canvi es va focalitzar molt en el tema aquest de l'immobilitzat, que l'he explicat al principi i ja l'hi vaig explicar abans. Jo no sé si hi ha un problema de comprensió. És una comptabilització d'una venda d'un terreny, el 10% de profit mig del subsector 3. Es comptabilitza amb una compte 200 d'immobilitzat i hi hauria d'haver una 220. És un tema de matís comptable. Si no fos un tema de matís comptable, jo no li hauria dit d'aquella manera. Ho hem corregit en l'últim document, precisament, perquè semblava que vostè està obsessionat amb aquest tema. El tècnic que ens assessora ens va dir es pot arreglar després. Després vol dir durant l'exercici 2014, perquè estem ocupant el 2013 i durant l'exercici 2014 es poden fer apunts comptables. I durant el 2015 es poden fer apunts comptables. D'una correcció de partida, eh? És un tema molt menor, molt. En la mateixa comissió especial de comptes, vostè es va centrar molt en el balanç de comprovació. Jo li vaig manifestar que, diguem, no és el que es miren més. Ni a Hisenda, sí o no, això m'ho pots corroborar, ni a Hisenda, ni a l'administració local, ni a la sindicatura de comptes. És el que hem dit abans, el que mira, diguem, els criteris per valorar els ajuntaments són aquests, no són d'altres. Són endeutament, romanent, o abans de comprovació, la majoria d'ajuntaments el tenen, diguem, no prou ben reflexat, però s'ha de presentar. I està correcte aquest balanç. Hi havia aquest punt, menor, m'atreviria a dir que menys que menor. I a partir d'ara, però, es manifesta i es corregeix. Les altres preguntes que em va fer es pensaven resoldre el dijous a la informativa. Passant l'actitud de la informativa va ser bastant, dèiem, de poc per la col·laboració. Llavors, la presidència de la informativa va decidir que aquest punt quedés lògicament acotat. Doncs en aquest sentit, no ha lugar, d'acord? I sobretot, jo insisteixo, vostè ha parlat de nyap, de disbarat i escàndol. Jo entenc que no... que no pot fer servir aquest llenguatge parlant d'aquests números. I remetent-me el que comentava el regidor, per nyaps, disbarats i escàndols, jo entenc que un nyap és donar una bestreta, a una funcionària i, diríem, no controlar que la torni. Un disbarat és donar una bestreta a un funcionari que no es comptabilitzi com a bestreta i que desaparegui contra proveïdors varis. Això és un disbarat. I un escàndol és pagar un deute personal d'un funcionari, diguem, contra un tercer amb diners de l'Ajuntament. Això jo entenc que són nyap, disbarat i escàndol. Què et sembla? Queda clar això, camarada?
No, i perdoneu, però escolteu, m'heu d'entendre, no? O sigui, estem intentant fer un esforç brutal per treure l'Ajuntament de Mer del pou que l'han fotut i resulta que encara som els dolents de la pel·lícula. No. Hòstia, encara som els dolents de la pel·lícula. És que no és això, Narcís. Té collons el tema. No és això, Narcís. No? Vale, vale, molt bé. Contesta el que et diu en Sergi. Contesta-li això del nyap i tot això. Contesta-li. Narcís. Bueno, una paraula no es defineix amb un exemple, primer. Una paraula és molt més ampla. El que jo deia és que, vull dir, tothom sap que amb un actiu d'un balanç, bueno, tothom no, però que amb un balanç, amb un actiu d'un balanç, no pot haver-hi res amb valors negatius. I llavors aquí teníem una partida amb 377.000 euros amb valor negatiu en l'actiu del balanç. I només pot haver-hi un valor negatiu si és una cosa que s'està en concepte d'amortitzacions. Tot el que més ha d'estar en valors positius. I dius, ei, això és això. I la resposta immediata va ser, s'ha d'arreglar. Ara em dius que al final ho heu arreglat, però que ho heu arreglat? Després de publicar-ho. Després de publicar... La informació que s'ha de remetre. Al final s'ha de... La informació que s'ha de remetre a la sindicatura i al Ministeri és de nivell superior del capítol 2, per tant, ni calia arreglar-ho. Ah, al final has dit que ho heu arreglat. Al final heu dit que ho heu arreglat. Després de publicar-ho. Una discussió menor que no tenen sisplau, si no cal l'actuï, i anem cap a casa, que està bé. Bé, doncs, acabarà la reunió informativa. De totes maneres, ja aconseguirem en aquell moment que el senyor Sergi ha donat totes les explicacions pertinents amb aquest tema i, per tant, doncs, aquest punt ja queda tancat. Potser si me deixeu, jo estava a la comissió informativa i clar, és que ho feia. També tinc dret a dir que vaig viure. Per cert, perdona un segon que et talli, tens raó quan dius que no et van deixar entrar, tot i siguent bona voluntat i de l'equip de govern, de dir, escolta, hi han d'entrar-hi tots, encara que el Moisès no sigui d'esquerra, que entri per bona voluntat, per aclariment i perquè hi siguem tots, aquest senyor va dir que no. Perquè no el va posar en un ple. I no va voler que entrés en Moisès i en Moisès la bona voluntat on és. Tot tinguent l'ordre de l'alcalde que en Moisès hi podia assistir, vosaltres vau dir que no. Havíem fet tres plens, almenys. Havíem fet tres plens perquè no vau posar aquest punt de constitució de la nova comissió. Ja pots entendre... Perquè no t'hi posaven. En aquesta actitud no volem amagar res. No volem amagar res. Escolta-hi, que li paguessin papers. Per què no li vau posar, doncs? No, ja està. Tires. I ja aprovés amb un ple. Una apreciació i prou i tanquem la reunió. Sí. Però clar, jo estava en formativa, vaig estar a la comissió i no puc deixar de dir el que he viscut. La cosa és que cadascú que interpreti el que vulgui, però el que he viscut ningú me dirà el que he viscut. L'informativa, jo em sembla que el ton general, que sempre les informatives, el que ens passa a l'oposició és que no tenim gaire informació fins a aquell moment, llavors a vegades és difícil, a vegades venim d'oient, no és que no tinguem ganes de proposar coses, sinó que és el primer moment que sabem del tema, no? En concret. I a vegades això sí que dificulta que puguem fer aportacions, eh? Però el to que hi havia aquell dia, evidentment no va ser culpa ni teva, ni també hi havia el senyor Sancho, i ell també tindrà la seva precisió, no sé quina serà, però que es va acabar perquè el senyor Ullés va posar com una moto en un tema concret tancant allà, les comissions informatives no estaven per resoldre dubtes, no estaven resolts, doncs no estaven resolts, vale, o t'aixeques, t'aixeques, o te quedes, però... O dius el que penses. Sí, sí. Pots dir i ara estic intentant-ho dir, i jo penso que van ser, si jo hagués estat a l'equip de govern o hagués estat president, potser no hagués tingut tanta paciència. Hi ha un límit que un ha de dir prou, fins aquí. El de la comissió de comptes, Jordi, al final és una qüestió de voluntat, perquè quan en Sergi diu una cosa que no és ben bé certa, el tema de les comissions informatives, l'Alba els va treure, però va haver un període que els feien igual. Vivien. I anàvem. I no estaven constituïdes. I anàvem. Si hagués sigut legal, no hi haguessin pogut anar. O estaves fent una il·legalitat. Però hi anàvem. Hi anàvem tot el grup.
i no havia passat per ple. Es tracta d'una qüestió de voluntat i si un vol demanar transparència, ha d'estar disposat a cedir-la. No demanis el que no pots, el que no pots oferir tu. Tu has de demanar el que pots oferir. I si no, no pots exigir. Jo m'atreveixo a exigir-ho perquè intento, m'equivocaré, però intento també aplicar-ho. Intento. Tu vas demanar-ho, que amb un ple s'aprovés de fer... El senyor Caura tenia la seva aprovació, que és qui decideix. Jo podria haver fet dues coses. Tenia tot, dit, tenia tot el meu dret a estar allà, perquè és una comissió informativa i el Caura podia dir tu hi pots ser-hi, i no vaig fer-ho per no forçar les coses amb tu. Simplement per una qüestió d'elegància. Avui mateix has reconegut que tu vas demanar-ho, que tu vas demanar de que es fes, que es posés en el ple, i no t'ho han posat mai. Vull dir, no és que no hi fossis per culpa meva. Ja ho he dit abans. Mamà, per favor. Ja està. Votem aquest punt. Vots a favor. 5 vots a favor. Vots en contra. 2 abstencions. Molt bé. Va, aquesta última. Aleshores, ja abans de tancar el ple, voldria dir una cosa. I és, simplement un comentari en veu alta, eh? Un comentari en veu alta. I és que l'actuació de l'equip d'Esquerra ha demostrat que no està a l'alçada de l'oposició que aquest ajuntament es mereix. Després d'això, res més, s'acaba. Sí, però jo no, perquè vaig molt més amunt, jo.